Hola, salutacions cordials a tothom i molt especialment a la crida, doncs, per haver-me permès que jo avui puga dir la meva i puga obrir un debat, crec que interessant, al voltant de la relació entre les nostres persones joves i el mercat laboral. No se'ns escaparà que aquesta és una situació que actualment està preocupant a moltes llars de Catalunya, atesa la situació doncs, d'aquestes persones, és a dir, de la seva dificultat d'accés a un mercat laboral que actualment doncs, presenta unes característiques de precarietat i fins i tot de quines són les condicions que es troben aquestes persones joves un cop han accedit en aquest mercat laboral. Dit això, voldria presentar-me. Em dic Maria Àngels Cabassés, sóc professora titular de la Universitat de Lleida, sóc economista i, per tant, no tinc pas la veritat absoluta i l'únic que fem doncs, és analitzar una situació que doncs, en aquests moments doncs, cada cop veiem que és més complicada. Formo part d'un grup de recerca anomenat Jovis.com, un grup de recerca que està format per diferents recercadors de diferents disciplines, perquè intentem abordar doncs, la problemàtica de la joventut des de diversos punts de vista. I jo, molt més específicament, em dedico doncs, a l'anàlisi del mercat laboral. Jo voldria començar plantejant una reflexió així una mica diferent i una reflexió a tomb de la situació actual que s'ha generat per la crisi sanitària de la Covid-19, que a ningú se li escaparà, és una crisi sanitària que s'està estenent ja amb una crisi econòmica. Jo voldria afirmar i reflexionar al voltant de que són les persones joves les que haurien d'estar encarregades, justament ara i ja, de començar a reiniciar doncs, aquest nou panorama social i econòmic que se'ns obre i que se'ns albire. I ho dic perquè justament aquesta malaltia ens està visualitzant les persones joves com les que més poden afrontar-la i que, per tant, doncs, tenen més possibilitats. Però no només des d'aquesta òptica, sinó perquè tenim moltes persones joves molt ben preparades, moltes persones joves amb moltes ganes de poder iniciar tota una trajectòria laboral i, per tant, tot un projecte de vida. I, per tant, en aquests moments, doncs hauria de ser ja una planificació en què les persones d'una determinada edat, almenys durant no hi hagués un canvi en la situació sanitària, doncs es donés pas amb aquestes persones joves perquè tirin endavant doncs, el que s'està obrint, el nou món que s'està obrint. Estem davant d'una situació en la qual la digitalització ja no és un inici, sinó que és una realitat. Estem tots treballant, teletreballant, estem tots utilitzant noves tecnologies. S'està observant i s'està detectant i s'està constatant que existeix una bretxa digital en molts determinats sectors, de joventut i de gent gran. I, per tant, doncs, aquesta digitalització que ja sabíem que canviaria doncs, el mercat laboral, no sabíem cap a on podíem intuir i hi ha molts que intuíem que aquesta digitalització podia ajudar fins i tot a precaritzar més determinats sectors de la nostra societat, de forma que només poguessin tirar amb qualitat aquells que dominessin determinades vies doncs, d'aquesta digitalització. Doncs en aquests moments això s'està accelerant. I són les persones joves que en tenim de molt preparades en aquest àmbit, que poden doncs, generar nous processos i noves formes i noves relacions, no només econòmiques, sinó també socials. I, per tant, aquesta digitalització que s'està disparant doncs, pot fer i farà que canviï doncs, les nostres relacions econòmiques i socials. Estem davant d'un mercat laboral juvenil, i parlem de joventut, algú em dirà i què considerem una persona és quan considerem que una persona és jove? Doncs, si ens atenem a la llei 2010 de polítiques de joventut aquí a Catalunya, doncs una persona jove ho és si té menys de 30 anys.
Però si analitzem les dades d'emancipació, veiem que de mitjana les persones joves, dic de mitjana, no s'emancipen abans dels 30 anys. Per tant, això de considerar les persones joves menors de 30 anys, n'hi ha qui ja consideren que una persona és jove fins i tot amb més de 30 anys. Fins i tot es parla de que la joventut és eterna i no perquè es vulgui, sinó perquè passar de ser persona jove a persona doncs, adulta, més adulta en el sentit de poder ja participar en un mercat laboral i, per tant, poder tenir un projecte de vida propi, doncs cada cop és més difícil. Molts coneixem al nostre voltant, moltes persones joves que no poden emancipar-se i si ho fan, ho fan amb unes condicions bastant precàries, no amb les condicions que voldrien. I, per tant, això està condicionant les relacions socials i, per tant, la forma en què participen aquestes persones joves en la nostra societat. Estem davant d'un mercat laboral juvenil que nosaltres ja denominem model d'ocupació juvenil i model que està basat doncs, en dificultats d'accés al mercat laboral, no només dificultats per accedir-hi, sinó que quan hi accedeixen, doncs són les persones joves les que tenen condicions més precàries. I quan parlo de condicions precàries, parlo de baixos salaris, de temporalitat i de parcialitat involuntària, però també parlem de sobrequalificació. Moltes persones joves modifiquen el seu currículum per no doncs, mostrar quines són les seves plenes capacitats, perquè en aquests moments doncs, l'accés al mercat laboral ho dificulta. Per tant, estem davant d'aquest model que no és un model que s'hagi produït com es podria pensar des del 2008, a partir de la crisi econòmica del 2008. Ja hem d'anar més lluny. Ja si ens situem als anys 80 del segle passat, doncs ja la flexibilització del mercat laboral doncs, ja va iniciar doncs, aquesta precarització i especialment va anar afectant a les nostres persones joves. A partir del 2008, aquesta precarització s'ha anat doncs, aprofundint encara més. Fins i tot ja tenim estudis i ja tenim mostres que les generacions actuals doncs, estan en unes pitjors condicions que les generacions passades. És a dir, les condicions d'una persona jove, anem a suposar de 30 anys actualment, doncs té unes pitjors condicions que les persones joves quan tenien 30 anys una dècada endarrere. Per tant, no només hem de considerar que quan una persona jove fa la seva primera incursió al mercat laboral, doncs tindrà unes pitjors condicions, que això podria ser doncs, fins i tot el primer accés doncs, al mercat laboral, fins i tot normal, entre cometes, doncs el problema és que aquestes condicions hi són no només quan hi accedeixen, sinó quan hi són i quan van passant els anys dins d'aquest mercat laboral. Perquè aquest mercat, aquest model d'ocupació no només ja s'està quedant per les persones joves, sinó que s'està extenent a la resta de la població. El que voldria plantejar, a més, és que quan parlem de persones joves no ens hem de pensar que estem davant d'un col·lectiu absolutament homogeni. Estem davant d'un col·lectiu heterogeni, és a dir, un col·lectiu en el qual hi ha interseccionalitats que fan que les seves necessitats, les seves inquietuds i la seva forma d'afrontar el futur, doncs, és diferent. No és el mateix una persona jove, doncs, d'una determinada classe social o una persona jove d'una determinada procedència, sinó que hi ha moltes realitats, hi ha moltes formes de pensar i d'abordar doncs, el futur. Les persones joves són actualitat, és a dir, són avui. Tal com les tractem avui, tindrem un futur. El futur de tota la societat depèn del present de les nostres persones joves. Si les nostres persones joves no tenen o no veuen que tenen un futur esperançador, és a dir, que poden tenir una trajectòria laboral no discontínua com la tenen ara, que fins i tot els desmotiva de cara a aquest futur, doncs com plantejarem un estat del benestar futur per tota la societat? És a dir, el debat del mercat laboral juvenil és el debat
del nostre estat del benestar. No hauríem d'estar tranquils pensant que les generacions actuals podran tindre o tindran condicions de vida pitjors que els nostres, que els seus avantpassats, no? Que generacions anteriors. Davant de tot, aquesta situació actual i, per tant, com he dit al començament, agreujada doncs, per aquesta crisi sanitària que ja s'està començant a extendre a nivell econòmic i que, per tant, ens està fent visualitzar que tenim un mercat laboral molt molt dirigit cap a uns determinats sectors, com són el turisme i com són doncs, ocupacions de baix nivell afegit, veiem que són els sectors que pateixen davant d'una crisi i que, per tant, són els primers que expulsen d'aquest mercat laboral els seus treballadors. Un mercat laboral, uns sectors en els quals hi han accedit moltes persones joves. Per tant, de nou, igual que va succeir el 2008 amb uns determinats sectors, ara de nou aquests sectors doncs, el que faran és expulsar d'aquest mercat laboral i d'un futur laboral a les persones joves. En aquests moments, si estem analitzant les dades d'afiliació des del gener fins al març, doncs justament abril, l'afiliació que més s'està perdent és justament amb persones joves i, per tant, doncs s'està consolidant aquesta precarietat encara més en aquest col·lectiu. Val a dir que estem molt acostumats a donar o ficar etiquetes a les persones joves. Fa uns anys parlàvem dels mileuristes, després parlàvem doncs, dels joves sobradament preparats, parlàvem ara de la generació Z. Doncs, parlar i etiquetar les persones joves, de les persones joves amb situació NINI, que en català seria doncs, situació NOEF, l'acrònim de no estudia, no està ocupat o no s'està formant, doncs, de fet, no és que estem ficant etiquetes a les persones joves, estem ficant etiquetes als problemes que està patint aquesta societat, perquè, òbviament, doncs, la responsabilitat de que les persones joves no siguin, avui en dia, ni mileuristes, és una responsabilitat per part de tota la societat i que ens hauria de fer doncs, pensar i reflexionar. Dit això, doncs, quines sortides pot tenir doncs, per redreçar tota aquesta situació? La situació no és fàcil, la situació encara se complicarà més, com he dit, però ja he començat donant un repte. En aquests moments hem de donar pas a les persones joves. En aquests moments el reinici doncs, de tota l'activitat social i econòmica hauria d'estar en mans de les persones joves. I, per tant, hauríem de confiar. Les persones joves porten innovació, porten noves formes d'entendre el que són les relacions dins d'una empresa. Moltes d'aquestes persones joves doncs, dominen el que és la digitalització i estan preparats. Els darrers anys hem vist que moltes persones joves del nostre voltant doncs, se n'han anat a altres països a buscar altres alternatives. Estem veient com persones joves que es volen dedicar a la recerca troben doncs, oportunitats en altres països. Perquè aquí una persona jove que es vulgui dedicar a la recerca, doncs, com a molt aviat, amb 35 anys encara no s'ha consolidat. Per tant, això no ens ho podem permetre. Hem vist amb aquesta crisi sanitària que la recerca és molt important. Per tant, fem una aposta clara doncs, perquè les nostres persones joves preparades que es vulguin dedicar a la recerca puguin tenir un projecte de vida digne dedicades a la recerca i justament per reiniciar la nostra societat en què hem vist que fer recerca era molt important per afrontar doncs, justament aquesta crisi sanitària, però que en poden venir d'altres, de crisis sanitàries o d'altres tipus, i per tant, ficar en el focus la recerca. Per tant, jo receptaria en aquests moments repensar doncs, la incorporació amb projectes dignes de les persones joves en el món de la recerca. En el món sanitari tenim molts metges i infermeres joves i que, per tant, doncs, i que van a marxar a altres països. Per tant, repensar que se'ls ha de donar doncs, unes condicions laborals
adequades i dignes perquè puguin desenvolupar i puguin tirar endavant aquest país des d'aquest punt de vista. Però és que, a més, aquí a Catalunya ja s'han fet els deures, ja tenim una estratègia Catalunya 2020, ja s'ha fet l'anàlisi, ja s'ha analitzat quins són els sectors econòmics que s'haurien de potenciar. Doncs ara s'hauria de començar a pensar i potenciar sectors econòmics de futur, com poden ser el de les energies renovables, la pròpia digitalització, altres sectors doncs, que ens en parlen amb aquesta estratègia, doncs, potenciar el valor afegit, la innovació i la recerca per damunt de tot. D'altra banda, també hem de fer un repensar l'educació. Hem de repensar realment que doncs, les necessitats estan canviant, ho estem veient, el teixit econòmic i productiu ara encara canviarà més i, per tant, no podem permetre que les nostres persones joves estiguin sobrequalificades. Hem de buscar i fomentar perfils professionals que ara estiguin doncs, a la porta de sortida davant d'aquest nou canvi que se'ns està albirant i, sobretot, al voltant de les TIC. Però, clar, aquí també tenim un repte, perquè al voltant de les TIC i al voltant de totes aquestes formacions, les dones estan subrepresentades, perquè hi ha cada dia menys dones que vulguin doncs, dedicar-se a formar-se amb titulacions de ciències, titulacions d'enginyeries, titulacions de matemàtiques, i per tant aquí també tenim una tasca importantíssima. Les dones han d'incorporar-se de forma massiva doncs, en aquest sector. Després també hem de repensar quin és un nou marc de relacions laborals. No pot ser que només tinguem doncs, contractes temporals, contractes no només temporals, sinó a temps parcial. Quan normalment es donen xifres de salaris, al costat de la xifra de salari ha d'anar sempre dies treballats. I veurem que efectivament els dies treballats s'estan reduint. Les persones joves no treballen més de 6 mesos, aproximadament en un any, i per tant això no ens ho podem permetre. Hem de fer una aposta clara amb el sector productiu perquè aquestes persones joves no tinguin doncs, aquestes relacions de temporalitat i de parcialitat, perquè necessitem el seu talent, necessita el sector productiu el seu talent. És molt important i més en aquests moments per repensar molt d'aquest procés, d'aquest sector econòmic, de tot el sector econòmic. Però és que, a més, quan parlem de polítiques de joventut, cometem un error perquè reduïm les polítiques de joventut a una mera direcció general. Això no ha de ser així. No hi ha d'haver polítiques de joventut. Totes les polítiques han de tenir en el centre les polítiques de joventut. És a dir, les polítiques públiques han de portar en el seu centre les polítiques de joventut i generar sinergies necessàries perquè les nostres persones joves, si poden construir un projecte de vida digne, doncs això serà bo per tots, bo per tota la societat, per al nostre futur, per al nostre estat del benestar. Ho deia abans, el present de les nostres persones joves el que farà és doncs, construir l'estat del benestar o mantenir-lo o ampliar-lo o redirigir-lo. Però és que, a més, també hem de comptar amb les persones joves perquè només se'ls consulta, però elles no poden prendre decisions. S'han de ficar en aquests organismes en els quals es prenen decisions. Les persones joves, ara en aquests moments, crec que són la peça clau i la peça més important per poder, com deia, no reconstruir, sinó reiniciar. És a dir, redefinir el que és la nostra societat, redefinir el que són les nostres relacions econòmiques. Hem d'escoltar-los, hem de veure que han estat capaços en aquests anys de crisi de reinventar-se amb activitats econòmiques que ells han fet de forma diferent. Mirem tot el moviment cooperatiu, mirem com les persones joves han iniciat activitats econòmiques relacionades amb allò que amb ells els satisfà com a persona. Per tant, no només els hem d'escoltar, no només els hem de tenir en compte,
sinó que, al meu entendre, en aquests moments és més important que mai, doncs, posicionar-los en el centre i, per tant, pensar que són la peça clau per tenir un futur diferent davant de tots els reptes que hem de poder abordar com a conseqüència de la situació actual. Bé, moltes gràcies. Espero que amb les meves paraules doncs, pugui haver obert un debat, poder escoltar diferents punts de vista i poder doncs, debatre al voltant d'aquest tema que he plantejat. Moltes gràcies i fins la propera.